In other words, please me through. In other words, I love you. Moltíssimes gràcies per la seva assistència, Corporació Municipal, autoritats que ens acompanyen, guardonats i les seues famílies, representants de les associacions de la nostra ciutat, també les nostres falleres majors que ens acompanyen, benvinguts i benvingudes a l'acte institucional de les insígnies d'or 2020 de la nostra ciutat i a la insígnia d'igualtat 2021. Dono la paraula al senyor secretari per a la conducció de l'acte. Gràcies, senyor president. Com a secretari general de l'Ajuntament de la ciutat d'Alzira, certifique que el ple de l'Ajuntament en la sessió celebrada el dimecres 30 de desembre de 2020 ha adoptat, entre altres, el següent acord. Atès l'acord de la Junta de Portaveus adoptat en la reunió del dia 14 de desembre de 2020 sobre concessió de les insígnies d'or amb l'escut de la ciutat per a l'any 2020, vist el dictamen de la Comissió Informativa de 29 de desembre de 2020, el ple de l'Ajuntament, després de deliberació i per unanimitat dels 18 membres presents en la sessió, acorda concedir l'insígnia d'or a l'escut de la ciutat 2020 a les persones físiques i jurídiques que seguidament s'indiquen en l'expressió de la modalitat en què es concedís la susdita insígnia. A l'àrea de salut pública de la Ribera, en la modalitat d'humanisme. El Centre de Salut Pública d'Alzira és el competent en les àrees de salut pública de la FE, PSET, municipis i la Ribera. Està situat al carrer La Pau, sense número, d'Alzira. S'organitza en les següents unitats funcionals. Direcció, administració i qualitat, informació i vigilància de la salut, epidemiologia, sanitat ambiental, seguretat alimentària, promoció de la salut i prevenció, salut laboral, promoció de la salut, diagnòstic precoç del càncer de mama, diagnòstic precoç del càncer colorectal. Els centres de salut pública són estructures per a la protecció i millora de la salut de la població i incideixen i posen el focus en els processos i factors de caràcter col·lectiu que més influeixen. La seva activitat està especialment orientada cap a la promoció, la protecció de la salut i la prevenció de la malaltia, amb la participació activa de la ciutadania i tot això amb la finalitat de millorar el nivell de la salut de la població. Actualment, la Comunitat Valenciana disposa de 16 centres de salut pública distribuïts per tot el territori i l'objectiu dels quals és millorar el nivell de salut de la població valenciana mitjançant el disseny, l'execució i l'avaluació de serveis per a la protecció i promoció de la salut i per a la vigilància i prevenció de la malaltia, atenent l'equitat, disminuint les desigualtats en salut i promovent la participació de la societat. Per aconseguir la màxima efectivitat i impacte de les seues accions, des de salut pública es treballa amb altres sectors, amb altres administracions, amb el teixit social i amb la població en general. I és fonamental per aconseguir els seus objectius, promoure la participació i cuidar la comunicació amb tots els agents d'interès. Des dels centres de salut pública es proporcionen els serveis següents a la població. 1. Protecció de la salut davant dels riscos ambientals mitjançant el control del proveïment d'aigua per al consum humà, el consum humà de piscines i zones recreatives, de les instal·lacions de risc
de Legionella, etc. 2. Protecció de la salut davant dels riscos associats al consum d'aliments mitjançant el control de les indústries i establiments que processen, distribueixen i comercialitzen aliments i a través de la vigilància i l'avaluació de l'exposició i del risc dels perills químics i microbiològics en els aliments. 3. Protecció i promoció de la salut en l'entorn laboral mitjançant l'impuls de programes per a la promoció de la salut en les empreses, la vigilància dels serveis de salut en el treball, el control de productes químics i la detecció de malalties relacionades amb el treball. 4. Protecció de la salut en l'entorn comunitari mitjançant programes i activitats de promoció de la salut i dels entorns saludables en els centres educatius i en la comunitat, amb especial atenció als grups més vulnerables. 5. Vigilància i prevenció de malalties transmissibles i no transmissibles mitjançant estudis de brots, estudis de mortalitat, registre de malalties de declaració obligatòria, programes de vacunació, programes per a diagnòstic precoç del càncer, etc. Este últim punt és el més important en l'actualitat com a conseqüència de la pandèmia que estem patint. Per això, quasi la totalitat de la plantilla més l'ampliació d'esta s'estan dedicant a la vigilància i seguiment dels casos Covid-19 positius, dels seus contactes en tots els entorns familiars, socials, laborals, educatius, per al compliment de l'aïllament per evitar la transmissió de la malaltia i pròximament es dedicaran a l'organització i distribució de la vacuna. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a Pepe Añón en representació de l'àrea de salut de la Ribera. En primer lloc, jo voldria donar-vos les gràcies per haver vingut i, en segon lloc, gràcies a la Corporació Municipal per recordar-se de nosaltres. La salut pública sempre ha sigut la gran oblidada, perquè realment tot el món, quan li preguntes què és l'atenció primària, tot el món se'n recorda de que és un centre de salut, antigament consultori, ambulatori i tal, i si dius l'hospital ja ho saben tot, però quan li parles de salut pública som els grans desconeguts, la culpa la tenim nosaltres. Nosaltres, jo recorde el primer catedràtic de Medicina Preventiva i Salut Pública, Martínez Navarro, que va ser director general de Salut Pública i després va ser director de l'Institut de Salut Carles III, que està situat a Madrid i és on estan pues, totes les directrius sanitàries, ixen des d'allí, i ell sempre ens deia que la salut pública el millor era que ningú sabera que existim, perquè això vol dir que estem treballant bé. Per una part tenia raó perquè així significa que va les coses bé, per una altra part és una gran desavantatge perquè realment a l'hora de recursos i a l'hora d'algo com no existeix, doncs no repercuteixen en res. De nosaltres sempre se'n recordeu, doncs així al Cira per exemple teniu el record de la Legionella en un estiu, el Cira Carcaixent, se'n recordareu de mi, jo estava de viatge però se'n recordareu. Després, si no recorde mal, també quan vareu tindre una contaminació en l'àrea de consum per plaguicides, que automàticament també, casualment, també me tocava a mi, i bé, recorde molta estima quan me varen dir que devia, per via urgent, tenia que fer un informe per via urgent a la planta potabilitzadora de la Ribera, que portava 20 o 25 anys parat, entonces via urgent vaig tindre que fer l'informe per al que se fera, i com no, pues, era la planta potabilitzadora que anava a donar-nos una gran solució als abastiments del nostre departament, en concret també del meu poble, vaig a dir-ho, i està la meva família. Jo soc Pepe Añón, soc el director de Salut Pública, soc de Guadassuar. I el meu germà que està ahí ha sigut treballador de l'Ajuntament tota la vida, ha estat en l'oficina tècnica d'ací de l'Ajuntament, per tant, tenim un lligam molt important en esta ciutat. Agrair en el meu nom com a director de Salut Pública i en nom de tots els companys que treballem allí, perquè no vos podeu imaginar, este matí la gent que m'ha dit Pepe, en la ràdio mos han nomenat, i home, pues ja algo és algo, ¿vale? Entonces, i la gent estava contenta de veure que en aquesta situació que estem, pues la gent se'n recorda de nosaltres, perquè realment ara en el tema de la pandèmia ja us podeu imaginar com anem, ja en un principi
pues la gent s'aplaudia, se recordava de nosaltres, ara pues se'n recorden de nosaltres també perquè som els que confinem, els que diguem que aneu amb mascareta, els que no us ajunteu, els que no aneu de festa, els que controlem els horaris de bars i restaurants i ens diuen que ells tenen la culpa, i he dit, la tindrà l'alcalde, ja que no la tinc jo. És dir, estem contínuament ahí i realment ara m'he adonat que el catedràtic Martínez Navarro tenia raó, perquè de nosaltres sols se'n recorden quan hi ha una pandèmia, una epidèmia o algo no va bé. Entonces al final no sap si també ho vareu veure en la tele, si la recordeu quan el brot de l'histèria en Andalusia, enseguida era Salut Pública, els que tenien que anar per allí, nosaltres això ho tenim controlat a la Comunitat Valenciana, no és perquè ho portem nosaltres, però ja realment la Salut Pública la tenim, com van comentat abans, 16 centres de Salut Pública per tot el departament, per tota la Comunitat Valenciana, crec que no n'hi ha ninguna altra comunitat. A nivell de la nostra feina, ja ho heu vist, promoció, protecció i prevenció de la salut. El més important, el més conegut és el tema del diagnòstic precoç de càncer de mama i càncer de colon, això ho vist per ahir, tot el món es coneix, i algo estarem fent bé així en el departament quan l'Organització Mundial de la Salut i en Europa han dit que per l'any 2023 s'instaura el diagnòstic precoç de càncer de cèrvix. Entonces en Espanya han dit que en Espanya se ficarà en marxa, i en concret en la Comunitat Valenciana se ficarà en l'any 2022. I entonces han dit, pues quin millor puesto que ficar-ho en marxa. Per tant, l'últim trimestre d'enguany, és a dir, octubre, novembre i desembre, ho ficaran en marxa així en la Ribera, algo estarem fent bé quan ens nomenen sempre, i entonces farem el diagnòstic precoç del càncer de cèrvix. Farem el diagnòstic precoç, farem l'avaluació del sistema i si ens ix bé, pues, conforme ho fem nosaltres, es traslladarà a tota la Comunitat Valenciana. Per tant, algo estarem fent bé quan ens trien. I també dir-vos que pues, realment fa poc ens van anomenar al Centre de Salut Pública com a municipi, com a departament, per a que portara endavant les jornades de xarxa salut. I quin ajuntament anaven a triar? Pues des de València varen dir el Centre de Salut Pública de la Ribera, d'Alzira, i en concret l'Ajuntament d'Alzira. Varen tindre la desgràcia d'esta pandèmia, no va poder ser presencial, ho varen tindre que fer via telemàtica, con lo qual pues, va quedar molt bé, però no haver sigut el que nosaltres preteníem. Xarxa Salut, sabeu que és la relació dels municipis, perquè Salut Pública nosaltres no anem a soles. Si no col·laborem amb els ajuntaments, nosaltres el que estem més alienats en el que és el quart pla de salut. Quart pla de salut que també s'ha tingut que prolongar, perquè realment acabaven l'any 2020 i continuaran el 21. Com a conseqüència de la pandèmia porta aquestes coses. Sabeu que el lema del quart pla de salut era salut en totes les edats, salut en totes les polítiques. Nosaltres, si us doneu compte, ara comencem a treballar quan una dona està embarassada, el primer que fem és la cartilla de l'embaràs, a continuació, en el naixement, el diagnòstic de totes aquelles malalties neonatals. Tots se'n recordareu de la prova del taló, la ceguera i la hipoacúsia. Nosaltres comencem ja i a continuació, quan va creixent de xiquets, perquè ho vegeu, estem nosaltres. A continuació, van així que ets a escola. Pues tenim programes de promoció de la salut en l'entorn escolar, com els programes de salut bucodental, ja no vaig a repetir-los tots. A continuació, la gent es fa gran, va treballar, com han dit ahir, promoció de la salut en l'entorn laboral. Van fent-se grans i al final què fem? Pues el que fem és l'envelliment actiu. La gent ha aconseguit guanyar-li uns quants anys a la vida, el que volem donar-li és de contingut de qualitat a aquests anys, el que s'anomena l'envelliment actiu, en una alimentació saludable i en el que seria una activitat física adequada a la seva edat i al seu estat de salut. El que vosaltres, com us doneu compte, com us ha llegit abans el secretari, nosaltres el que fem és això, promoció, prevenció i protecció de la salut. I això és la nostra activitat. I torno a repetir-vos moltes gràcies per recordar-se de vosaltres, en el meu nom com a director i en el nom de tots els treballadors de Salut Pública, que per fi algú se'n recorda de nosaltres. Moltes gràcies i estem molt, però molt, molt, molt contents, de veritat. Gràcies. Pepe Añó, director de Salut Pública del Departament de la Ribera, avui guardonat la insígnia d'or de la ciutat, Humanisme any 2020. Després de tant de temps, es pot arreplegar in situ la insígnia? Pues sí, mira, moltes gràcies. Jo me pensava que avui tampoc podria ni vindre, perquè no, la situació ja veieu com va dia a dia. I, però bueno, molt agraït, perquè que se'n recorden de la part de sanitat que més desconeguda, pues, molt agraït, de veres. Aquests actes són, fan recolzar el que és la salut pública, és a dir, la nostra activitat del dia a dia,
de forma constant, estem ahí lluitant. Ara la pandèmia ens porta, ja se podeu imaginar, però nosaltres estem ahí sempre lluitant per la promoció de la salut, per la prevenció, i realment el que volem és agrair d'això i que la gent ens conega la nostra activitat, que estem portant endavant de forma, jo crec que molt bé, i agraïs que se'n recorden de la salut pública, perquè normalment la gent sols se'n recorden, com dieu, quan la cosa va mal. Quan ve una epidèmia, se'n recorden de salut pública, mentre som més grans oblidats. D'alguna manera, allò dels primers moments, no? Perquè la pandèmia està sigut a nivell sanitari com una ona, no? Que ha anat pujant, ha anat baixant, ja ne portem cinc. El primer impacte va ser allò de la solidaritat, dels aplaudiments, però després sembla que la gent tenim tendència a l'oblit, tenim tendència que tot ja ho tenim acostumat. Noteu aquesta sensació en aquest moment? Sí. Realment no vos podeu imaginar, al principi la gent estava, anava a dir, obedient. Sí, realment obedient. La gent li donava instruccions, les complia. Nosaltres som els que, quan hi ha un cas, automàticament ens fiquem en contacte amb ell per preguntar-li on ha estat, en què ha estat, i per intentar el que són els contactes socials i laborals. I entonces intentar tallar la transmissió. La gent col·laborava, no sé, ho podeu ni imaginar. Ara, des que varen dir la mascareta lliure, la gent se pensa, al llevar-se la mascareta, s'ha llevat de damunt tot i s'ha notat moltíssim, moltíssim. És més, ara, quan crides a algú, no te pots imaginar, primer no ens agafa el telèfon, i quan els agafa el telèfon és allò, diu, no, jo no he estat, jo no sé, i li des que dir, mira, m'acaben de donar el teu nom, tu eres amic d'este, has estat en aquest aniversari, en esta festa, haveu estat de copes tots junts. No, jo no, jo no. Ja dic, mira, sí, saps? Mos costa, la gent no vol col·laborar, i quan són joves, inclús algú mos ha dit, no, és que mi padre me ha dit que no hable con vosotros. Per tant, això ara ho estem notant moltíssim, moltíssim. D'alguna manera, un reconeixement molt, molt distingit, perquè la llavor ha sigut inconmensurable, ha sigut fantàstica. Per tant, enhorabona al Departament de Salut de la Ribera, a tots els professionals que la integren i bueno, a gaudir un poquet de lo que es puga en este reconeixement. La veritat que sí, moltes gràcies, perquè ara portem dos fronts molt grans. Uno és el control de la pandèmia i l'altre també portem el tema de la vacunació. I entonces estem ara agotats, no, lo siguen. I una cosa d'estes pues fa que avui la gent m'han dit, Pepe, ho han sentit en la ràdio, ai que bé, se'n recorden de vosaltres, saps? Entonces això dona, vulgueu que no, és una satisfacció molt gran, a la gent l'estimula el treballar, perquè mira, m'ho reconeixen, i això no només se paguen les coses en diners, a més se paguen, com dia antigament, en carinyo i en estima. La veritat és que la gent està molt agraïda per això. I estan treballant, no us ho podeu imaginar. Jo ara mateix ja dic, el divendres és festa. Sabeu el que m'han dit els companys? M'han dit, però venim a treballar igual, eh? O sigui, imagina't això en altres circumstàncies o en altres departaments. Això és impossible de pensar. Són ells mateixos els que s'han oferit vint de treballar el dia de Sant Bernat. Molt bé, doncs Pepe Añó, moltes gràcies i enhorabona per aquesta tasca. Va, a vosaltres. Gràcies. A Pirotècnia Crespo, en la modalitat d'activitats empresarials. Pirotècnia Crespo va ser creada en 1920, sent el seu fundador, el senyor Aurelio Crespo Puig, i des de l'any 1952 a l'any 1979 dirigís l'empresa senyor José Antonio Cuenca Soria, i a partir de 1980 comença a participar en festivals pirotècnics nacionals a iniciativa de la nova direcció del senyor Vicente Rodríguez Peris, del seu fill Vicente Rodríguez Cuenca. Pirotècnia Crespo està situada en l'actualitat en la carretera Alcira Tavernes, quilòmetre 20, polígon 60, parcel·la 132 d'Alcira. Mereixen especial esment les següents recents participacions d'esta empresa pirotècnica. Primer premi en els festivals d'Alcira, Trofeu Sant Bernat, en els anys 1989 i 1992. Segon premi en el Festival de Pirotècnia de Sàtiva en els anys 1990 i 1993. Segon premi en el concurs de mascletaes en les fogueres de Sant Joan d'Alacant
de l'any 2000. Tercer premi en el concurs de mascletaes de les festes de la Magdalena, Castelló, de l'any 2000. Primer premi en el concurs nacional de mascletaes Ciutat d'Alzira de l'any 2014, 2015, 2017 i preparació i muntatge de la traca més llarga del món el dia 18 d'octubre a Alzira. Cal destacar com a especialitats de pirotècnia Crespo les següents. Fabricant de traca valenciana nacional, trons d'avís de tots els calibres, grups i ramals de mascletà de tots els calibres, candeles romanes de meteors, descàrregues i xiulets, volcans de descàrregues i roncadores, trons de despertar de venda al detall i carcasses de color de diferents calibres. Com a curiositats, cal ressenyar es poden citar les següents. En 1991 va aconseguir el rècord Guinness per la fabricació, muntatge i tret de la traca més llarga del món, 13.500 metres, contractada per a les festes patronals de Carcaixent. L'any 2003 va realitzar les festes del 750 aniversari de la Carta Pobla a l'Alcúdia. L'empresa sempre ha disparat en les falles de València des de l'any 1989 en la plaça de l'Ajuntament. Cal destacar els últims concursos de la Magdalena de Castelló en els anys 2010, 12, 13 i 14 i els últims primers premis guanyats en el concurs nacional de mascletaes Ciutat d'Alzira en els anys 2014, 15 i 17. Gran preparació en la traca més llarga del món al Cira amb 22.500 metres muntats i disparats el dia 18 d'octubre de 2015. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà la insígnia d'or en l'escut de la ciutat a Vicent Rodríguez en representació de Pirotècnia Crespo. Alcalde Diego Gómez, Corporació Municipal. Companys premiats en les insígnies d'or, amics i familiars, bona vesprada. La pirotècnia és un art de llums, trons i colors, que amb eixos efectes fem els grans castells i les famoses mascletaes de les nostres places. I què puc dir de la pirotècnia, la meva afició des de xocotet? I pense jo, que segur la tindria també el meu bisavi Aurelio, el meu iaio Pepe i mon pare Vicente. I 100 anys i 4 generacions, que són molts treballs i moltes persones que han col·laborat i treballadors i treballadores, gràcies a tots, perquè sense ells la nostra empresa no hauria estat on està ara. Encara me recorde quan tenia 10 anys i vaig disparar la meva primera carcassa. Era de 250 mil·límetres, de color variat, gràcies al meu amic José María i a mon pare. I també vull donar les gràcies a la meva família Crespo i especialment als meus pares, germans, la meva dona, el meu cunyat, al meu nebode Joan i a les meves xiquetes per ajudar-me a les meves idees per fer millor la nostra empresa. I per finalitzar aquest gran homenatge a l'Ajuntament d'Alzira, moltes gràcies i bon estiu. Vicent Rodríguez, gerent de la pirotècnia Crespo, guardonada en 2020 a l'activitat empresarial. Un orgull, perquè són 100 anys, 100 anys d'empresa. 100 anys de molta història, de moltes generacions. Moltes famílies som així, ajudamos a l'empresa. Abuelos, el meu bisavi també, germans, pares, mares, tots són família i entre tots pues, ens ajudem. I la part fonamental de l'empresa sempre és el personal humà que fora de la família envolta l'empresa. També cal tindre aquest record a aquesta gent que també ho està passant mal en aquests temps que la feina ha baixat molt. Sí, tinc que dir també que tots som una família i que si no fora per ells l'empresa no seria una cosa tan gran conforme és, perquè tots els treballadors són importants, siguin gerent, com a treballadors, com a de tot. Entonces, entre tots som una família i vull donar les gràcies perquè sense ells pues, no estaríem així. I què significa per a Pirotècnia Crespo que l'Ajuntament d'Alzira i el poble d'Alzira li reconega aquesta insígnia d'or? Pues, molt content, molt orgullós de vindre avui al poble, al meu poble, a la meva ciutat, al meu ajuntament, i què puc dir-vos? Pues,
molt content que vingui la meva família també estar també darrere. I això, i la insígnia d'or és pues, una meravella. Com s'ha dit, la insígnia d'or en l'escut de la ciutat per a l'any 2020 al Col·legi d'Advocats d'Alzira en la modalitat d'activitats diverses. L'il·lustre Col·legi d'Advocats d'Alzira actualment està situat a la ciutat d'Alzira, en la plaça del Sufragi, número 9, segona planta. Està dirigit per la Junta de Govern, presidida pel seu degà actual, l'excel·lentíssim senyor Agustín Ferrero Lasso, diputada primera, il·lustríssima senyora Paz Arroyo de la Rosa, secretària, il·lustríssima senyora Clara Real Furió, tresorer, il·lustríssim senyor Carles Aranda Mata, diputat segon, il·lustríssim senyor Juan García Sanchís, diputat tercer, il·lustríssim senyor José Santiago Boluda Serra i el bibliotecari, il·lustríssim senyor Bernardo Palomeras León. El Col·legi d'Advocats es va fundar a l'any 1845 i té una llarga trajectòria que el situa com a la institució professional més antiga de la Ribera Alta. Des de l'origen, els advocats de la Ribera van estar units amb la finalitat de poder tindre un col·legi propi, una institució de caràcter professional que defensara els interessos del col·lectiu enfront de diferents atacs d'altres col·legis professionals i els envits d'altres institucions. Els advocats d'Alzira van saber agrupar-se com a col·lectiu, superar aquells advocats d'Alzira van saber agrupar-se com a col·lectiu, superar aquells moments difícils per a formar junts una institució que avui perviu fins als nostres dies. El col·legi no va tindre una seu física fins a molts anys després de la seva fundació i les juntes es realitzaven en el despatx del degà, fins que se'ls va cedir en les instal·lacions dels juzgats o de l'Ajuntament un despatx perquè pogueren realitzar les juntes de govern i les juntes generals. Des dels començaments del col·legi va haver-hi una dura lluita per la supervivència i en concret el litigi que en 1922 el nostre col·legi va mantindre en el Col·legi d'Advocats de València. No han sigut pocs els obstacles d'este col·legi, titjat en ocasions històriques com a rural o menor. Ha hagut de salvar i sens dubte no haguera pogut sobreviure sense la lluita i l'esforç continu que van mostrar els seus col·legiats i les juntes de govern al llarg de tots aquests anys, com li va ocórrer a altres col·legis pròxims que no es van mantindre ferms i que finalment van desaparèixer, com el de la pròxima localitat de Sàtiva. El col·legi, des dels seus orígens, ha estat servint als ciutadans més necessitats de la Ribera, mitjançant els denominats advocats de pobres que en l'actualitat coneixem com a advocats d'ofici. Esta labor altruista va suposar el compromís clar per als drets fonamentals dels ciutadans de la Ribera, creient fermament en el dret de defensa, en un dret fonamental que ara consagra la Constitució del 78. El Partit Judicial d'Alzira, creat per la llei 38/1988 de 28 de desembre, de demarcació i planta judicial, inclou els municipis d'Alzira, Alberic, Alcàntara del Xúquer, Algemesí, Antella, Benissida, Benimuslem, Carqueixent i Cogullada, Càrcer i Montortal, Cotes, L'Ènova, Gavarda, Guadassuar, Manuel, Massalavés, La Pobla Llarga, Rafael Guaraf, Sant Joanet, conegut anteriorment com a Sant Joan de l'Ènova, Sellent, Senyera, Sumarcàrcer, Tous i Vila Nova de Castelló. Al llarg de la història del col·legi el partit judicial ha anat variant amb l'entrada i eixida de pobles veïns fins que ho coneixem en l'actualitat. Avui en dia es presten diversos serveis tant als ciutadans com als mateixos col·legiats. El col·legi atén diàriament qüestions referents al torn d'ofici i l'assistència jurídica gratuïta, treballant per a aquells més necessitats, i realitza un important labor de mediació familiar i mediació hipotecària que aconsegueix la resolució de conflictes de manera extrajudicial i amb una agilitat que avui en dia no proporcionen els juzgats. Des del col·legi existeix una gran implicació en la defensa de les víctimes de violència de gènere, com no podia ser d'una altra forma, en lletrats especialitzats que atenen aquestes víctimes de violència de gènere en la millor defensa dels seus drets. El Col·legi d'Advocats d'Alzira no és aliè a les reivindicacions de la població alzirenya
y de la seua comarca. Així que està sempre en la avantguarda de les exigències que requereix la comarca, reivindicant la creació del punt de trobada familiar, així com la creació del nou Palau de Justícia, fermes en el convenciment de que la ciutat d'Alzira ha de convertir-se en un referent judicial després de la ciutat de València. Actualment, el col·legi continua lluitant en defensa del col·lectiu i dels drets civils dels ciutadans, vigilants sempre que el poder executiu, legislatiu i econòmic no minve els drets individuals i col·lectius que després de la Carta Magna del 78 gaudim tots com a societat. Seguidament, el senyor alcalde jurarà l'insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a don Agustín Ferrer Olaso, degà del Col·legi d'Advocats. Alcalde, concejales, autoridades, miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, compañeros, miembros de Junta de Gobierno, falleras mayores de Alzira, presidentes de las juntas y asociaciones representativas de la ciudad de Alzira, premiados, buenas tardes a todos. Como decano del Colegio de Abogados de Alzira, querría mostrar el agradecimiento público a la Corporación Municipal, especialmente al excelentísimo señor alcalde, por la concesión de esta insignia de oro de la ciudad de Alzira al ilustre Colegio de Abogados. Es un reconocimiento no solo a mi persona como decano y a mi Junta de Gobierno, sino a todas aquellas juntas de gobierno que durante 175 años han estado trabajando por la abogacía y por los derechos civiles de los ciudadanos en Alzira. La relación institucional con la corporación local entre el Ayuntamiento y el Colegio de Abogados ha sido siempre muy buena y continúa siendo excelente. Muestra de ello es el centro de mediación del colegio, que hemos montado hace poco como el último proyecto que tenemos en común, y es una forma de resolución extrajudicial de conflictos en materias de derecho de familia y en materias de derecho hipotecario, ayudando a los ciudadanos a llegar a acuerdos de forma rápida, una rapidez que, como sabemos, los juzgados no nos facilitan. Podemos comprobar cómo están atascados, cómo resuelven de una manera lenta, y con este servicio, que con la colaboración del Ayuntamiento hemos puesto en marcha, podemos solucionar aquellos temas tan sensibles como son los derechos de familia, como son problemas que ocurren en las separaciones, en los divorcios, y en aquellos problemas de desahucios, de cuestiones muy graves que ocurren cuando se impagan las hipotecas en cuestiones de derecho hipotecario. Este reconocimiento supone poner de relieve la importancia del papel de la abogacía en la sociedad. 175 años en común, trabajando en diferentes ámbitos, en la defensa de los más necesitados, en el tema de los más desfavorecidos, en el tema del turno de oficio. Se trabaja por los compañeros 24 horas al día, 365 días al año, en defensa de los menores, de los discapacitados, en defensa también de la violencia de género y en todos aquellos retos en los que la sociedad demanda una solución. Trabajamos en la formación continua de la abogacía, luchando cada día por conseguir espacios de libertad. La abogacía es el garante de la libertad. Sin abogacía no hay justicia y con ello no hay democracia. Así la Constitución Española del 78 protege especialmente ese derecho de defensa y da un rango de derecho fundamental precisamente a esa labor que realizamos los colegios de abogados y la abogacía. Esta insignia de oro supone un reconocimiento en el trabajo y a un colectivo como el de la abogacía. Hoy creo que es obligación, en un día como hoy, reconocer a nuestros predecesores. Así, en 1845, y a raíz del decreto de 6 de junio de 1844, que establecía que en todas las ciudades y villas que contasen con más de 20 abogados con estudio abierto y vecindad, se podría constituir un colegio de abogados de Alzira. Sin duda, esta insignia de oro que concede la corporación es el reconocimiento de aquellos valientes, de aquellos abogados que en su momento tuvieron el coraje de montar un colegio de abogados. Y es un impulso para los abogados que seguimos trabajando en el 2021 para trabajar por conseguir estos espacios de libertad y agradecer, como digo, a la corporación esta concesión. Muchas gracias.
Agustín Ferrer és el decà del Col·legi d'Advocats del CIRA. D'alguna manera ve a replegar aquesta insígnia d'or de la ciutat en l'aspecte, l'apartat d'activitats diverses. Pot ser per la gran labor, per la gran tasca que fa el col·legi al llarg de tants anys. Cierto, nosotros ya celebramos 175 años el año pasado de historia y lo que creo que hoy se reconoce por parte de la corporación local es ese trabajo de la abogacía en defensa de la libertad de los ciudadanos, siempre conquistando espacios de libertad y bueno, agradecidos al alcalde y a la corporación de que nos reconozca después de 175 años y que haya sido esta corporación local la que pues, nos otorga la insignia de oro. Y ahora ya el siguiente paso es el Palacio de la Justicia, pero eso ya no depende de esta gente, depende de más alto. Pero eso es algo que es necesario, ¿no? Sí, yo creo que es una reclamación histórica del colegio. Tenemos el apoyo total de todas las corporaciones municipales que han habido y, por supuesto, del actual gobierno y de las fuerzas políticas, pero no tenemos ese reflejo en la comunidad autónoma, a pesar de que es cierto de que la Consellería ha programado ese nuevo Palacio de Justicia. Creemos que es algo ya muy necesario y yo diría que urgente, es decir, llevamos muchos años detrás de esto y esperemos que pronto sea una realidad. Agustín Ferrer, enhorabuena a todo el Colegio de Abogados por esa insignia, a toda la gente que lo formáis y a disfrutar porque es una, bueno, es una condecoración, un homenaje que se os rinde en honor de todo el pueblo. Sí, para nosotros es un orgullo, muchas gracias a Rivera Televisión y la verdad es que hoy es un día de celebración porque hoy se pone también en valor a la abogacía. Yo creo que se valora un poco pues, todo este trabajo y todo lo que hacemos los abogados todos los días trabajando en nuestra labor. Així mateix es concedís la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat per a l'any 2020 a Maria Dolores Tomàs Calatayud en la modalitat de cultura. Maria Dolores Tomàs i Calatayud inicia els seus estudis musicals en 1969, a la llavors recentment refundada Societat Musical del CIRA de la mà de Francisco Hernández Girado. Posteriorment es va continuar acadèmicament al Conservatori Superior de Música de València amb els mestres Jesús Campo, Joan Alós, Maria Teresa Oller, José María Cervera, Pascual Camps, José Ferriz, Vicente Asensio, etc., on va obtindre les màximes qualificacions, el Premi Extraordinari Fi de Carrera en l'especialitat de flauta i el Premi Mercedes Masí al millor expedient acadèmic. En aquesta etapa de la seva formació va compaginar els estudis de flauta i violí al Conservatori amb la Diplomatura de Magisteri en l'especialitat de Ciències a la Universitat de València. Va ampliar estudis amb Willy Freigobel a Stuttgart, Alemanya, Alan Marion i Andrea Adorgian en Niza, França, i Peter Lucas Graf al Mozarteum de Salzburgo, Àustria. I al seu torn es va diplomar en pedagogia musical Kodály a la Universitat d'Una Canyar de Esztergom, Hongria. També va realitzar el màster en Estètica i Creativitat Musical en la Universitat de València, on el seu treball de recerca, la flauta, travessera el Conservatori de València, sent uns anys des de la implantació del seu estudi, 1882-1983. Va ser mereixedor de la qualificació d'excel·lent cum laude. Està en possessió del diploma d'estudis avançats. Va ser fundadora de l'Orquestra del Conservatori Superior de Música de València com a intèrpret de flauta i violí i de la Joven Orquestra de Càmera Nacional Espanya. Ha col·laborat amb l'Orquestra i Banda Música de València, Orquestra Henry Purcell, Orquestra Sinfònica de València, Orquestra Bètica Filarmònica de Sevilla, Orquestra Sinfònica del Mediterrani, Orquestra Internacional Andaluza, etc. En el camp cambrístic ha intervingut en concerts amb José María Gallardo, del Rei, guitarra, Carme Bustamante, soprano, Montserrat Gallardo, arpa, Fernando Ferrer, Juan Rodríguez i Margarita Conte, pianos, i Rodrigo Madrid, clavecí. Va formar part del trio Gustav Holst, Quintet Harmonia, Quintet Clàssic de València, Grup Contemporani de València, Ensemble 21, Pro Música Instrumental i Ensemble, Trio Barroc, Nou Mileni,
etc. Com a docent de flauta travessera, la seva veritable vocació es va iniciar professionalment el 1980 al Conservatori Superior de Música de Sevilla, sent en aquell moment la primera dona que accedia com a catedràtica de flauta a un conservatori de l'Estat espanyol. En 1983 va passar a ocupar la mateixa càtedra al Conservatori Superior de Música de València, ja que ha exercit fins a l'actualitat i des del qual va impulsar la creació de l'Orquestra de Flautes. Al llarg d'aquests anys són incontables els flautistes, docents i intèrprets que s'han format a la seva aula. En aquest centre i en diferents moments ha exercit els càrrecs directius de cap de departament d'instruments de vent, fusta, cap d'estudis i vicedirectora. En l'actualitat segueix exercint la docència des de la seva càtedra de flauta, sent també i des de 2016 directora del Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo de València. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a Maria Dolores Tomàs Calatayud. Señor Diego Gómez, alcalde de la ciutat d'Alcira, Corporació Municipal, Falleres Majors, estimada família, amigues i amics, alcirenys i alcirenyes, senyores i senyors. En primer lloc, vull agrair a l'excel·lentíssim Ajuntament d'Alcira per considerar-me mereixedora d'aquesta il·lustre insígnia i felicitar la resta de guardonats, a l'il·lustre Col·legi d'Advocats d'Alcira en el seu 175 aniversari, a l'àrea de salut pública de la Ribera, mereixedora d'aquest premi i de tot el nostre suport pel moment tan dur que li està tocant gestionar, a la pirotècnia Crespo, que compleix 100 anys, amb qui compartís la tasca d'omplir de so, de llum i imatge als espais, ells amb els seus trons i castells i jo amb la meva música. A l'hora d'escriure aquestes paraules, el primer que em va venir al cap va ser la meva ciutat, Alcira, el que havia canviat. Ella i jo hem crescut una al costat de l'altra. Els meus primers passos en el col·legi van ser en les franciscanes, quan estaven al carrer de Santa Llúcia. Quantes vegades hauré passat per aquests carrers. Vaig veure l'aparició del nou edifici i després el Parra. Vaig començar les meues classes de música a la famosa parrilla. Després, les escoles pies, com es movia aquell pis. I per acabar, com docent en l'actual seu de la Societat Musical, que espere que no siga l'última. Vaig conèixer Casablanca, on realitzaven els finals de curs, la piscina, el Gran Teatre, on vaig realitzar el meu primer concert i tants altres. Vaig fer les meves pràctiques de magisteri en el col·legi Alcira 1, ara Ausias Marc, i al col·legi Alcira 2, Lluís Vives. He jugat pels seus carrers i places, regula la meva ciutat a pas de pastobles i de marxes de processó, des del Pont de Ferro fins a l'Alquerència i des de l'Alquerieta a Sants Patrons. Que impressionant! Era anar amb la banda tocant marxes processionals per aquests carrers tan estrets o ajuntar-nos per al pastoble a la plaça Major el dia de Sant Josep. Les festes de Sant Bernat, la Murta, la Font del Garrofer, la muntanyeta on em vaig casar, Alcira té tant. Sempre fer gala de ser d'Alcira, alcirenya, participant i compartint de les seues tradicions. He tingut fills fallers, nebodes falleres majors, fallera major infantil d'Alcira. La meva germana i el meu cunyat van ser clavaris majors de la Setmana Santa. Recorde aquells dies de Pasqua amb la guinyaeta, les falles amb els seus despertades, desfilades i cercaviles, la Setmana Santa al costat de mon pare i els meus germans, vestits de caporullos de la Dolorosa, omplint els paquets de caramels i confits, coses que no entenen ben bé qui no siga d'ací. La reganyà, l'arnadí que feia ma mare, la paella amb pimentó roig i pilotetes. Però si avui sóc ací és perquè m'heu considerat mereixedora d'aquesta insígnia per la meva trajectòria,
trayectòria que m'ha portat a ocupar la direcció d'uns dels centres de formació musicals més importants i a més tradició de l'estat espanyol, el Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo de València. En aquest centre va ser en el qual em vaig formar i he desenvolupat la meva carrera docent, on vaig tenir grans mestres, companys i alumnes que avui en dia formen part de les millors bandes, orquestres i centres educatius arreu del món. Ara bé, no us equivoqueu, avui estic així perquè vaig estudiar música, perquè un dia un altre grup de músics es van reunir per fer les actuacions de carrer d'Alzira i van decidir formar una agrupació amb el nom de Societat Musical d'Alzira, nomenant com a president d'aquest grup a Miguel Simó. Després vingueren estatuts, el primer president Abel Barceló i el suport per part de la Corporació Municipal i del seu alcalde, que en aquell moment era José Pellicer. Aquests primers fundadors van tenir el coratge, el valor i la il·lusió de formar una banda de música. Allí vaig començar a estudiar, perquè el meu pare, el senyor Germán, gran amant de la música, va voler que els seus fills conegueren aquest món i allà ens va portar als meus germans i a mi. Amb el pas dels anys, va reconeixent el bon criteri dels nostres pares a l'elegir com per als seus fills una formació que els enriquiria amb tantes experiències i que, a més, els ompliria de sensibilitat, feren el que feren a la resta de la seva vida. Allà, a l'Escola de la Societat i a la banda, em vaig formar i em vaig realitzar també com a persona, trobant entranyables amistats que m'han acompanyat durant tota la meva vida. Per això, en aquests temps tan complicats per a tothom, hem de trencar una llança a favor de la cultura en tota la seva extensió, l'art, el coneixement i les tradicions, perquè un poble sense tradició és un poble sense identitat. Un poble sense cultura és un poble sense ànima i sense futur. La música és art, és cultura, és sensibilitat, coneixement i saber. Però ara també, quan el meu temps ha transcorregut més fora del meu poble que dins, vull que agrair els vincles que em segueixen unint a tu, Alzira, als amics de la banda, on a partir del bon dia sempre se'ns informa del que ha passat, no només en la societat, sinó al poble. A les Golden Girls, carinyosament, que són les Ausina, les Parrilla, la Castillo, la Grau, Gràcia, la meva estimada Pérez i Carolina. Triangle format entre Madrid, València i Alzira, però que mai faltem a la reunió de Setmana Santa. I per descomptat, agraïsc a la meva família, els meus germans, nebodes i nebot, i ma mare, que és el nexe d'unió entre tots nosaltres. Ells fan que vinga cada cop que tinc oportunitat, perquè així tinc la meva família i les meves arrels. Avui tampoc estaria així sense el suport incondicional de dos pilars fonamentals en la meva vida, Ramon i Ferran. Ens ha tocat viure situacions difícils, però gràcies a la nostra fortalesa i continuant junts ho hem superat. I ja, per finalitzar, vull recordar a dues persones que ja no poden estar, però que segur estiran orgulloses de la seva filla i de sa mare. Sempre papà, sempre Maria. Moltes gràcies. Maria Dolores Tomàs, insígnia d'or de la ciutat d'Alzira en l'apartat de cultura. Una dona músic, una dona en una trajectòria impressionant i una dona en un sentiment alcireny que ho ha omplit tot. La veritat és que estic molt emocionada i he arribat al final del discurs. Jo penso que han sigut paraules que realment sent molt. És dir, sempre, jo sempre dic que en el meu carnet d'identitat fica que soc de València, perquè vas néixer allí, però jo no soc de València, jo soc d'Alzira. I tota la meva família, les meves arrels estan en Alzira i me sent molt orgullosa i molt agraïda a l'Ajuntament i a tota la corporació per este gran guardó. Ser dona t'ha impedit alguna vegada arribar a algun lloc o no ha sigut per a tu un impediment? Jo he tingut la sort que no ha sigut per a mi un impediment i ara, al cap de tants anys, és dir, pense la gran tasca que hem fet, no?, les dones d'Alzira, és dir, sobretot les dones de la societat, no?, perquè si mires un poc darrere, és dir, hem tingut la primera dona que va participar en una orquestra nacional, una orquestra de la televisió, la primera dona que va ser militar,
la primera dana, que va a ser catedrática de flauta. Pensé que Alcira ha donat moltes dones i pensé que és hora de que també les traguem fora. Maria Dolores, enhorabona a tu, a tota la teua família i enhorabona sobretot a aquest record tan intens que has tingut al final del discurs, perquè en el teu cor estan i en el cor de Salsirenys ens els has deixat. Moltes gràcies. Pensé que no podia despedir-me de tot el poble sense recordar a mon pare i a la meva filla, que bueno, que gràcies a ells també estic així. Vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a destí. Anirem junts sense recansar d'allò que haurem deixat ací. I ara donem pas a l'acte d'insígnia de la igualtat 2021. Donem la paraula a la regidora d'Igualtat i Polítiques Inclusives i presidenta del Consell d'Igualtat, Marina Mir. Bona vesprada a totes i a tots, Corporació Municipal, companys, associacions convidades, guardonats i guardonades, falleres majors de la nostra ciutat. Passo a llegir l'acta de la Comissió Interdepartamental per a la Política d'Igualtat Municipal, COPIM, 2021. En les dependències de l'Ajuntament d'Alcira, sent les 9 hores i 15 minuts del dia 4 de febrer de 2021, es reuneix la Comissió Interdepartamental per a la Política d'Igualtat Municipal, COPIM, conformada per representants dels departaments municipals de l'edifici de benestar social, carrer Rambla, número 23, per a tractar els següents punts. Insígnia d'igualtat de l'Ajuntament d'Alcira. Assisteixen a esta comissió Marina Mir Motxolí, regidora de Polítiques d'Igualtat, Pilar Montalbà Rossell, per Educació i Infància, Maite Vives Pasqual, per Joventut, Anna Iborra Moreno, per Serveis Socials i Innovació Social, Maria Isabel Gutiérrez Morte, per Patrimoni Històric, i Raquel José Schaffer, la gent d'Igualtat. L'insígnia d'Igualtat de l'Ajuntament d'Alcira. Recordem que aquesta insígnia és una distinció que es concedeix a motiu del 8 de març, Dia Internacional per Drets de les Dones, com a reconeixement a una dona, un home, una entitat o una institució que per la seva trajectòria s'hagi distingit pel foment de la igualtat de dones i homes, per la lluita contra les discriminacions per motiu de sexe i fer efectiva la igualtat, per promoure la participació de les dones en qualsevol àmbit, per la seva significativa aportació en l'erradicació dels estereotips sexistes. En definitiva, per haver contribuït de manera destacada a la construcció d'un món més igualitari. Després de les consideracions pertinents, esta comissió acorda per unanimitat atorgar la insígnia d'igualtat de l'Ajuntament d'Alcira al personal de les escoletes infantils municipals d'Alcira, EIMA, per haver dissenyat i implementat any rere any un projecte educatiu integrant transversalment el principi d'igualtat i no discriminació sexual, tant en la metodologia com en el contingut curricular i en el treball diari, tant en l'ensenyança, consideració i tracte a les xiquetes i xiquets com en el funcionament i l'organització dels centres, fent així de les escoletes infantils municipals d'Alcira verdaders centres coeducatius. No havent-hi més assumptes a tractar, s'alça la sessió a les 9 i 40 hores del dia assenyalat.
Represente a les tres escoles infantils municipals que estem en funcionament des de fa més de 35 anys. Hem acollit més centenars de xiquetes i xiquets de 1 a 3 anys i a les seues famílies. El que ha dit Marina Mir, la regidora, és així. En el nostre currículum està implícit com un tema transversal el que és la coeducació, el que és la conciliació de la vida familiar i laboral i el que és la no discriminació per raó de gènere. Sí que vull recalcar, i anem a fer-ho molt breu, és parlar un poc de lo que representa, què és, com se defineix la coeducació en un centre escolar. La coeducació consisteix en dur a terme, bàsicament, un canvi cultural en la societat. Això és una definició que fa una persona que és un referent important, històric, que ha lluitat sempre a favor de la coeducació. És Marina Subirats, que és una persona, és filòsofa, és sociòloga, és política, és docent, i nosaltres subscrivim totes les seves paraules, perquè la veritat és que és de llei i de sentit comú que l'educació tinga, entre altres finalitats, la igualtat d'oportunitats i drets entre dones, homes i homes, entre xiquetes i xiquets. Perquè la coeducació ha de ser la metodologia que impregne les aules d'igualtat i a les famílies i en general a les comunitats educatives. Només així podrem fer que construir o creem comunitats igualitàries. Xiquets i xiquetes deuen aprendre a conviure i a acceptar-se com a iguals. D'aquesta manera, xiquetes i xiquets podran arribar a ser lliures i podran desenvolupar totes les seues potencialitats. I ara, en nom del col·lectiu de les companyeres professionals, que som un equip de 19 persones, vull agrair a la Corporació Municipal, a l'Ajuntament i en particular a l'alcalde, al senyor alcalde, a la regidora de Polítiques d'Igualtat i Serveis Socials i a la nostra regidora d'Educació i Infància i a la COPIM, que hagin pensat en nosaltres com a mereixedores d'aquesta insígnia. Gràcies. Maria Ángeles Solano és la directora de les escoles municipals infantils de la ciutat d'Alzira i avui ha rebut la insígnia de la igualtat, les tres escoletes, per descomptat. Una educació que al llarg de 35 anys heu estat ahí al capdavant, en tots els xiquets que han passat per les vostres mans, però sobretot creant la coeducació, que és el vostre espírit. Sí, la coeducació és el tema transversal que nutreix tot el nostre projecte pedagògic. Està present dia a dia en totes les activitats i sí que intentem també transmetre-lo a les famílies, en el sentit de facilitar-los la conciliació de la vida familiar i laboral, d'utilitzar el llenguatge inclusiu, de fer participar als pares i a les mares, per descomptat, en totes les accions que se desenvolupen allí. I què suposa per a vosaltres, per a uns professionals que esteu el dia a dia allí, rebre aquesta insígnia de la igualtat? Molta satisfacció, perquè és la primera vegada després de tants anys en funcionament que reconeixen algun mèrit en el nostre funcionament. Com he dit, portem més de 35 anys funcionant i avui per avui són tres institucions en molta demanda. Quants xiquets més o menys teniu a les tres escoletes? Aproximadament uns 160 anualment, o sigui, a cada curs escolar 160. Per descomptat, enguany el curs escolar, un curs escolar complicat, difícil, però sense incidents. Este curs ha sigut un curs difícil, però hem pres totes les mesures sanitàries oportunes i hem tingut la gran sort que no ha hagut cap contagi ni per part d'alumnat, ni per part de personal docent, ni de servei. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I nosaltres, compromesos, hem escollit i caminem decididament. Al llarg del temps, Alzira i la seva comarca han patit les conseqüències d'una sèrie de conflictes, inundacions i epidèmies que han influït molt negativament en el seu esdevenir.
Ara patim una crisi econòmica i sanitària universal que els futurs historiadors hauran d'analitzar. Des del mes de març del 2020, fa ja més de 16 mesos, Alzira s'ha vist afectada per una pandèmia que està canviant la vida de la nostra ciutat en tots els àmbits. Han sigut i són molts mesos estranys. No hem pogut celebrar les falles, la Setmana Santa, ni les festes patronals, ni les reunions familiars com estàvem acostumats. A la crisi sanitària s'uneix la situació de vulnerabilitat social i la davallada econòmica que ompli de desassossec a una gran part del nostre veïnat. En aquest llarg camí de superació cal recordar a totes aquelles persones que ja no es troben entre nosaltres. I des d'aquesta plaça, tal com feren l'any passat, en l'acte d'homenatge a les víctimes del Covid-19, volem llançar un missatge de solidaritat i ànim a les seues famílies i amistats. Un missatge de vida. Sí, de vida, perquè la nostra ciutat, ara més que mai, ha de ser clau de vida i referent i flama d'esperança. Una ciutat que estima els seus arrels i la seva identitat. Una ciutat que defensa la igualtat i la tolerància. Una ciutat respectuosa amb el medi ambient i amb les persones. Solidària, acollidora, plena de vida i de festa participativa. A la fi, una ciutat viva que treballa i treballarà amb fermesa i il·lusió per recuperar la salut, l'alegria i el treball. Vida ve de voluntat, de vacunació, de valentia, de vigilància i d'implicació, d'il·lusió, d'innovació, d'integritat, de desenvolupament, de dedicació, de destresa, de diversió. Hi ha d'alegria, d'ànim, d'afecte, d'acompanyament. Perquè en la nostra línia de vida hem d'agrair a tots els alzirenys i les alzirenyes la seva col·laboració en el compliment de les normes sanitàries vigents. I d'una manera molt especial a aquelles persones o entitats que contribueixen a millorar la vida dels nostres ciutadans i ciutadanes i que, com és tradicional, l'Ajuntament d'Alzira reconeix públicament i els atorga les insignes d'or de la nostra ciutat. Així, en representació del Departament de Salut Pública de la Ribera, Pepe Añó. Als balcons, a les àrees de vacunació, als centres de salut, al nostre hospital, a les reunions setmanals de coordinació, la seva activitat durant aquests mesos ha estat incansable. Una activitat especialment orientada cap a la promoció, la protecció de la salut i la prevenció de la malaltia, a la participació activa de la ciutadania i tot això amb la finalitat de millorar el nivell de salut de la nostra població. Gràcies, mil gràcies pel vostre treball i per la vostra dedicació i servei públic. A Vicent, en nom de la pirotècnia Crespo. La festa és vida, és cultura, i en la nostra ciutat la festa té olor a pólvora i a tradició familiar. Els trons d'avís, els xiulets, els volcans, les roncadores i les carcasses de Crespo ens acompanyen des de 1920 i hauran de seguir omplint les nostres places i carrers d'olor a vida, d'olor a poble alegre i combatiu, perquè som un poble unit per la festa, la llengua i les nostres tradicions. Al Col·legi d'Advocats d'Alzira, i en el seu nom Agustí Ferrer, la defensa dels drets i dels valors de la legalitat són la senyera d'una de les associacions professionals amb més història de la nostra localitat. Des dels advocats per als pobres fins als advocats d'ofici, passant per la intermediació
o la defensa contra la violència de gènere han estat i són les cartes de presentació d'un col·legi d'advocats pioner del nostre tarannà democràtic. La reivindicació de la millora de les infraestructures i d'atenció judicial a la nostra ciutadania ens apunten a reconèixer la vitalitat del nostre benvolgut col·legi d'advocats d'Alzira. I a Maria Dolores Tomàs, perquè representa la valentia de les nostres dones, de les dones de la nostra societat musical d'Alzira. La seva trajectòria ens omple d'orgull com a fundadora de l'Orquestra del Conservatori Superior de Música de València o de la Jove Orquestra de Càmera Nacional. Ha col·laborat, com s'ha dit, en l'Orquestra i la Banda Municipal de València, en la Sinfònica de València o en la Sinfònica de Mediterrània, entre altres. En un moment tan delicat per a les nostres bandes, per a la nostra societat musical, per a la nostra societat musical d'Alzira, Maria Dolores es encoratja a no defallir i a defensar la música com a símbol d'unitat entre les persones i els pobles. I parlant de dones, dones científiques, inventores, esportistes, músiques, pintores, al llarg de la nostra història, moltes dones que han nascut o viscut en Alzira o en altres pobles del territori valencià han deixat una empremta inesborrable gràcies al seu talent, esforç i tenacitat. Els noms de moltes d'elles no apareixen ni en els llibres de text ni en les enciclopèdies, com és el cas de les dones que avui reconeixem en la insígnia d'Igualtat 2021 de la nostra ciutat. Dones, persones, que han omplit de felicitat a centenars de criatures de la nostra ciutat, que han acaronat les caretes dels nostres fills i filles i dels nostres nets i netes. Dones de dedicació plena, de saviesa feta dolçor. Dones reivindicatives que defensen una educació infantil coeducativa i reconeguda com a dret i valor de futur en la lluita contra la desigualtat de gènere i la violència masclista. Gràcies, mil gràcies a les persones de les nostres escoletes infantils, Infants, Muntanyeta i Epolies, per haver assumit la veu del poble i per educar els més menús amb professionalitat i estima. Senyors i senyores, fa 745 anys el rei Jaume I donava el darrer alè ací, en el cor de la vila. I avui, al cor de la nostra ciutat batega i continua el combat. La nostra ciutat reclama vacunes per als nostres joves, reclama el reconeixement de la sanitat pública, reclama ajudes per a poder revifar el nostre teixit econòmic, inversions per a reafirmar els drets de la nostra ciutadania a un treball i a un habitatge digne. Reclama la igualtat entre homes i dones i la llibertat d'estima entre les persones. I reclama la unitat de les accions administratives i polítiques per a superar els reptes del present i del futur de la nostra benvolguda Alzira. Perquè la unitat és la força, com la mata del jonc en la crònica de Ramon Muntaner, que deia: la mata de jonc té una força que, si tota la mata lligueu ben fort amb una corda i tota la voleu arrencar en cens, us dic que 10 homes, per molt que estiren, no l'arrencaran, encara que alguns més s'hi posen. I, si en traieu la corda i de jonc en jonc l'arrencareu, tot un xiquet o una xiqueta de 8 anys llevaria els joncs un a un. La força, companys i companyes, estimats veïns i veïnes, és la unitat. Enhorabona a les persones guardonades, moltíssimes gràcies, molt bona vesprada, molta salut i bones festes de Sant Bernat. Moltes gràcies. Diego Gómez, alcalde d'Alzira, acte de les insígnies, un acte que de normal és el dia de Sant Silvestre, estem en el mes de juliol, però un acte per a tancar un cicle d'un any, 2020. Era necessari. En desembre del 2020 reunirem els guardonats en les insígnies d'or ací en la porta de l'Ajuntament, també per a fer un acte simbòlic del 30 de desembre, però
quería hacer el reconocimiento de a estas personas, a estos referentes de la ciudad, y era importante hacerlo y tancar el ciclo del 2020, y hemos acompañado este acto institucional con la insignia de igualdad, que creo que es merecedora también del reconocimiento de la ciudad a los trabajadores, al personal de las escoletes infantiles municipales que durante muchos años han educado y han estado los nuestros chiques y chiquetes, ¿no? Pero eso era importante también hacer este acto. Estem en juliol, el 27 de juliol, que recordar, de 1276 moría molt a prop d'ací el rei Jaume. Esta es la ciutat referencial de Jaume I. Al cor de la vila era necessari també fer este acte, torno a repetir, de reconeixement a les persones i a les trajectòries professionals que han tingut en un moment tan delicat per a la ciutat. Gràcies, Diego. Bueno, jo crec que el que hem d'afegir és que la reivindicació d'este dia passa per la reivindicació de la vida, del poble que vol recuperar la vida. Hem tingut, desgraciadament, pèrdues importantíssimes durant aquests 16 mesos, cal recordar-los, però hem de treballar en l'esperança de donar continuïtat a la vida de la ciutat. I aquestes persones ens marquen un camí de vida, no? I després, aquest camí de vida hem de construir-lo amb la unitat. La meva reivindicació d'avui és la unitat política administrativa per a poder aconseguir, d'alguna forma, revifar la vida de la ciutat. Si no fem, d'alguna forma, aquesta unitat, difícilment, tirant cadascú cap a un costat, no podrem, és a dir, la Mata del Jonc, que he dit, representa la unitat. Si va cadascú a la seua, no anem a poder. Aleshores, crec que la reivindicació és el mateix que reivindiquem avui, el tema de la vacunació per als joves, reivindiquem el tema de la necessitat d'ajudes, reivindiquem el tema dels drets que tenen les persones al treball, a l'habitatge, a la igualtat sexual, a la visió de la lluita contra la violència de gènere. Jo crec que avui era necessari, en un dia com avui, a vespres de començament, que ja estem en festes de Sant Bernat, unes festes amb totes les precaucions, evidentment era necessari reclamar la unitat. Gràcies, Diego. Moltes gràcies.
Thank you.